Ei! Vaig a un moment, ara torno a tu. Tia, alegra't una mica que estem en una festa. És que la Laura porta tota la nit passant de mi. Tia, i què? No em diguis que t'agrada. No. Bueno, sí. Una mica. Una mica? Empavina, que t'arreglo això. A veure, com vols que passi de tu, si ets preciosa? Merda, he perdut el mirall. Noies, teniu un mirall? Ai no, jo no en tinc cap. Jo tampoc. Cuida't, abans. Què vols que faci? Que no sabia que era teu. Buf, quina merda de festa. Ja es van dir que no teníem que venir. Sí, no cal que m'ho recordis. Aquí hi ha gent molt rara, No sé. Va, tu sola. Laura! Ei, ara vaig. Vaig a milles, vens? No, prefiero sobre la llibre. Com vulguis. Ei, noia! Laura! Aquí falta molta gent, no creieu? Sí, sí. Veritat? Ei, ties! La filla està molt estranya, És el que estàvem comentant, ens hem quedat soles. Però on ha anat tothom? És que jo he vist allà gent, però no sé, Sí, sí, van tots cap allà. Ei, Dani? Què li passa? Quina por, tio. Ens veiem? Va. Però què collons?